Benvinguts i benvingudes a En Bones Mals, l'espai de Telesafor dedicat especialment a la criança dels xiquets i xiquetes. En la primera part del programa anem a parlar dels probiòtics, en quines dolències estomacals són recomanables per als nostres menuts. En la segona part del programa, la psicòloga Alicia Fauns ens explicarà com el confinament ha pogut afectar els més menuts i, a més a més, descobrirem totes les activitats que s'estan desenvolupant online des de l'àrea de sanitat de l'Ajuntament. Comencem! Una vegada més contem amb la col·laboració del Departament de Salut de Gandia per resoldre tots els nostres dubtes mèdics. Avui ens ajuda el doctor José Miguel Sequí, director clínic de pediatria de l'hospital. Moltes gràcies per atendre'ns. Bueno, en primer lugar, toda la el de Gandía volverá a saber cómo ha evolucionado la pandemia estos días. Yo creo que nosotros somos una de las zonas privilegiadas en cuanto a infección por coronavirus, porque yo creo que somos la zona que menos incidencia tenemos de toda la comunidad valenciana. Y luego, luego creo que nos sigue Denis, o sea que toda esta zona parece que está eh, muy, muy, muy bien controlada y luego ya pues vienen otras otras comarcas pero concretamente Gandía yo creo que porque se han hecho la, las cosas bien desde el principio yo creo que aquí se tomó la gente en serio el, el, el tema del coronavirus y entonces al hacer las cosas bien pues hemos tenido un mejor resultado bueno se nos una buena noticia esperen que siga y sí pues sí sí la verdad es que sí y ahora ya en materia en el programa de hoy volíamos a hablar de los probiótics. qué son realmente bueno, los probióticos, el, el, el tema de los probióticos es más complejo de lo que parece, ¿vale? Porque eh, remontándonos a la base de por qué pueden tener utilidad, porque los probióticos en sí son microorganismos vivos que nosotros podemos ingerir y que pueden modificar la evolución de una serie de enfermedades, ¿eh? que en este momento hay muchas enfermedades en estudio. Pero la base de por qué eso puede funcionar es lo, lo que tiene de interesante el, el tema, porque eh, el intestino... Nosotros estábamos acostumbrados o a sea, que era eh, como una especie de cañería, donde entraban las cosas, se digerían y salían, ¿vale? Pero es un sistema muchísimo más complejo. El intestino, realmente hay un sistema nervioso, entérico del, del intestino, que está muy relacionado con el cerebro, que tiene neuronas y que tiene neurotransmisores. Por ejemplo, la, la gran parte de la serotonina que se produce en el organismo está producida en el intestino. Y la serotonina es la, la, el neurotransmisor que nos da, digamos... Eh, estabilidad y, y, y placidez, ¿vale? Y entonces, quiero decirte que el, el, eso explica por qué los problemas de la cabeza, de estrés y todo eso, nos generan problemas en el intestino y por qué los, los problemas del intestino nos generan problemas en la cabeza, ¿vale? Entonces, partiendo de la base de que hay mucha relación, cualquier cosa que hagas ahí en el intestino va a tener repercusión no solo en el sistema nervioso, sino que también, como el sistema nervioso está autorregulando también todo lo demás, pues en todo lo demás, ¿vale? Entonces, en ese contexto, resulta que eh, si tú miras el intestino, en el intestino tenemos aproximadamente eh, 10 millones de gérmenes viviendo ahí. Que eso, para que te haga la idea, son 2 kilos de peso. ¿No? Si nos quitáramos la microbiota, esa es la forma más fácil de adelgazar, porque así pierdes 2 kilos rápido. Que es una barbaridad, ¿eh? que eso es una broma. Pero, pero fíjate que son dos kilos de bichos que estamos llevando nosotros en el intestino. Luego, eso tiene que tener algún papel, ¿vale? Porque en realidad multiplican por mucho el, el material genético que nosotros tenemos como humanos. El material genético que nosotros tenemos como in, en el intestino es mucho, vamos, son 150 veces más, más que lo que tenemos. Y eso a nivel, eh, a nivel existencial tiene que tener un papel. El papel que tiene fundamentalmente es que la microbiota, junto al moco, junto a la barrera intestinal y todo el sistema defensivo que está ahí, digamos, alerta para ver lo que nos viene de fuera, están muy muy bien conjuntados para eh, que el organismo humano se pueda defender de todo lo que viene de fuera y además aprender de todo lo que estamos ingiriendo. ¿Vale? y de ahí el, el interés que tienen los probióticos para regular, por ejemplo, enfermedades autoinmunes, que son problemas que, que de desregulación del sistema inmune. ¿Vale? Entonces, el, el probiótico tiene mucho fondo, es relativamente reciente su, su, digamos, su estudio, su empleo clínico, y todavía estamos en el camino de, de saber mucho sobre ellos. ¿Vale? Pero bueno, es, es un tema apasionante. ¿Por qué es beneficioso administrarlos en el chiquete, chiquetes chiquetes? En niños concretamente tiene muchos papeles, ¿vale? Porque, por ejemplo, sí que ha demostrado que los, los, en, en el concepto de probiótico es se refiere solo a, a los microorganismos vivos, ¿vale? Lo digo porque la gente se lía un poco porque está el concepto de probiótico que es el bicho vivo, está el concepto de prebiótico que son, por ejemplo, fibras y cosas que facilitan que el bicho vivo viva bien, está el concepto de simbiótico que es la unión de prebióticos y probióticos postbiótico que son lo que hacen los los lo, la que produce él, ¿vale? Incluso psicobióticos. Hace muy poquito leí una noticia de que había salido ya a la venta un probiótico para mejorar la depresión y la ansiedad, ¿vale? Y eso tiene relación con todo lo que hemos hablado del sistema neuro en neuroentérico. Muy interesante. Si les a ver repasemos algunas de esas malalties que afectan a los nuestros menús, por ejemplo, las diarreas. Bueno, la diarrea, el, el, el problema que produce y por el que nos tenemos que preocupar es la deshidratación. ¿vale? Si tú dejas de ingerir por arriba y empiezas a perder líquido por bajo, pues evidentemente te vas a deshidratar. El, el, el organismo va a perder mucho líquido y como el intestino es muy largo, ¿vale? estamos hablando de que aproximadamente nosotros estamos manejando diariamente una cantidad de unos 6 litros. ¿vale? De los cuales al final al, al intestino en las heces salen unos 100 gramos. Imagínate la capacidad de absorción que significa eso. ¿Vale? Si eso se pierde, estás perdiendo 6 litros a todo meter, con lo cual te deshidratas fácil. ¿vale? Entonces, el problema fu fundamental de las diarreas es la deshidratación. Entonces, la, el tratamiento más correcto es la rehidratación. Eso es lo fundamental. Los probióticos lo que te van a añadir es mejorar la barrera intestinal para que no se pierda tanta agua y, y digamos, acortar la evolución de, de esa diarrea, ¿vale? Y sí está demostrado que tienen su papel, por ejemplo, en diarreas generales, los tienen, tanto víricas como bacterianas. También, por ejemplo, en la diarrea por clostridium difficile, que es, un, que es un bicho que es muy resistente y en la cual lo que se ha hecho últimamente es hacer trasplantes de materia fecal de gente sana para curar, esa, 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 ese bicho que no hay manera de, de solucionarlo. Entonces lo que, te, lo que te van a hacer es unas cápsulas o, o directamente trasplante en vivo de un familiar, por ejemplo, de niños a padres y todo, que lo que te están traspasando es flora o microbiota muy sana que va a pelear de forma natural contra ese bicho y que, y que ha demostrado que mejora muchísimo la evolución de esas diarreas, por ejemplo. ¿Vale? Luego ya tienes las diarreas post-antibiótico, por ejemplo, que también han demostrado que tienen bastante efecto. Porque lógicamente el antibiótico se va a cargar lo que es bueno y lo, y lo que es malo, se lo va a cargar todo. Y una de las de las de los que van a pagar el pato va a ser la microbiota intestinal. Entonces, si tú vas reponiendo lo que vas, digamos, machacando, pues la, la diarrea esta es menos frecuente. También este colics, ¿por qué es producen, especialmente en los primeros meses de vida y son también recomendables es probióticos? Sí, sí. Los cólicos parece una tontería, pero generan mucha ansiedad y mucho problema en los padres. ¿eh? Un padre que lleva casi un mes sin dormir, luego le pones el cólico y está dos meses o tres meses sin dormir, al final eso es difícil de aguantar. Entonces, eh, aunque no es una patología severa, pues es una patología que, que genera mucho, mucho estrés familiar. ¿vale? Y sí, hay algunos probióticos que pueden mejorar el cólico. ¿vale? Mano de santo no hay. ¿Vale? Pero sí que en algunos casos va a mejorar la evolución, porque el cólico espontáneamente, si todo va bien, va a mejorar sobre los cuatro meses aproximadamente, una cosa así. Entonces al final se trata de esperar un poquito hasta en las mejores condiciones hasta que el niño, digamos, empieza a digerir bien. ¿Pero el que fa la alergia a la lactosa también se utiliza en probióticos? En la alergia en la alergia en general hay estudios, vale. Concretamente la alergia a la lactosa eh, no tanto. ¿Vale? Porque en realidad donde más estudios hay referentes a la alergia, por ejemplo, aunque parezca mentira, y más avanzados, es más en problema de piel. La dermatitis atópica, por ejemplo, sí que hay ya estudios relativamente bien hechos que demuestran que una asociación de probióticos puede mejorar la dermatitis atópica de forma que tengas que tratar menos con corticoides, que es una, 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 un fármaco que, hombre, si es preciso es preciso, pero si no lo gastas mejor. ¿Vale? Entonces, en ese aspecto, en cuanto a la alergia, por ejemplo, sí. Por ejemplo, otro tipo de estudios que se han hecho con probiota, que también tienen tiene resultados prometedores, es en cuanto a la prevención de la celiaquía. La celiaquía al final es una alergia al gluten. ¿Vale? Pues también hay estudios que demuestran que en un, con una, una, una pauta de, de probióticos, podrías mejorar, o una modificación por lo menos de la flora probiótica, podrías mejorar la, la incidencia de, de intolerancias al gluten. Una otra malaltía relacionada con problemas intestinales es la enterocolitis necrosana. ¿En qué consiste? Sí, bueno, la enterocolitis necrotizante es, es una patología muy grave que se produce sobre todo en niños pretérminos, en las cuales digamos que el intestino se gangrena, es una, una cosa parecida, ¿vale?, y, y por lo que habíamos dicho de que la, la flora intestinal bien pautada va a proteger frente a la invasión de, de gérmenes dañinos, pues los probióticos también han demostrado un cierto efecto de prevención en la enterocolitis necrotizante. Entonces son casos muy limitados, hay que ver todavía la cantidad, el tiempo que hay que dar, las cepas que son, pero sí que hay resultados prometedores también en ese, en ese aspecto. ¿Finalmente son perillosos los probióticos ya algún tipo de contraindicación? Bueno, son gérmenes vivos. Entonces, eh, no están recomendados en personas inmunodeprimidas. ¿vale? Si tu sistema inmune, aunque en realidad no hay estudios que demuestren que, que eso haya pasado, ¿vale? nadie se va a arriesgar a poner un bicho vivo que no sabes cómo va a generarse. ...en una persona que sabes que no lo va a poder controlar... ¿vale? ...entonces en, en personas inmunodeprimidos... ...pues no se gastan... No se, ...no se tienen que utilizar... ...en el resto de la gente... ...no hay ninguna contraindicación real... ...el problema con los probióticos es que... ...son muy prometedores... ...son muy novedosos... ...hay un montón de cepas... ...y encima además todavía no tenemos bien fileado... ...qué cepas hay que poner... ...qué combinación, cómo se relacionan entre ellas... ...qué cantidad tienes que poner de cada cepa... ...cuánto tiempo tienes que darlo... ¿Vale? Todo eso son interrogantes que estamos avanzando mucho, porque hay mucho estudio al respecto, pero nos quedan unos cuantos años para saber, para cada patología, la cantidad, el tiempo y la cepa que tenemos que utilizar. ¿Vale? Lo digo porque hay mucho merchandising con el tema del probiótico y parece que sea una panacea para todo. Y, hombre, malo no va a ser, pero tampoco... En fin, que hay que hacerlo de forma seria, porque si no, vamos a matar la, la gallina de los huevos de oro. Muchísimas gracias, doctor. I bé, ara en la segona part del programa anem a descobrir com cuidar la nostra salut des de casa amb totes les activitats que s'estan desenvolupant online des de la regidoria de sanitat. I a banda, parlarem amb la psicòloga Alicia Fauns, que ens aclarirà com el confinament ha pogut afectar els més menús de la casa. La actividad en el Departamento de Sanidad no satura estos días. A banda de hacer frente a la pandemia, han tenido que encontrar una nueva forma, perdonar y sida, de actividades y programación de prevención. Para hablarnos de todo eso, tema con la rechidora de Sanidad, Liduvina Gil, y la psicóloga Alicia Faust. Muchas gracias por atender. Belly bueno, ¿cómo ha estado estos días la evolución? en la, de la pandèmia si sí, en dia? Doncs pues, eh, seguim, la veritat, en, en molt bones estadístiques, sabeu que tenim zero ingressats a l'hospital i també a nivell de, de dades totals de salut pública pues, continuem amb les mateixes xifres. Perquè sí que si n'hi ha, perquè a vegades diu, pues, hi ha uns dades que dona la conselleria diferent de lo que es dona a lo millor des d'ací, però la diferència està que avui en dia estan repetint-se moltes PCRs d'aquelles persones que ja han passat el coronavirus i que se li fa per a veure si encara manté d'alguna manera que encara té prevalència de, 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 lo que seria de, del coronavirus. Del virus. I en aquest moment, aquestes persones, que que encara existen, però que ja no contagien, però encara no l'han eliminat completament. Mateix. I per tant, aquestes persones encara es fa un control, però no són nous casos. Són casos que ja es tenen i per tant no incrementen el nombre. Però podem dir que podem estar contents de la trajectòria que està tenint a la ciutat, del treball que s'ha fet, però sobretot és de continuar, diguem, a la ciutadania, a veure, pues, que continuen en la distància, ara el tema de la mascareta, que sabeu que és obligatòria, i que per tant que això és precís, és indispensable per a poder continuar en aquests números que tenim tan bons. Finalment tardarem uns dies més en començar la fase 2 del, del desconfinament, perquè és si aquest motiu, molta gent ens pregunta si l'evolució és bona. Bé, bueno, com sabeu, en principi, doncs, eh, des del que seria la Comunitat Autònoma es va decidir que se treballara per Departament de Salut i en aquesta línia pues, el departament de nostre de, de Gandia que arriba fins a Otos i fins a Tavernes de la Vall d'Igna, pues, ha tingut molt bons resultats perquè bueno, s'ha fet molt bon treball de prevenció des de l'Hospital de Salut Pública i des d'Atenció de Primària però n'hi ha en altres, en altres espais, altres, eh, en aquest cas a tres comarques que no ha sigut aixina, que encara a les xifres pues, han tingut a millor, una xocoteta remuntada i jo crec que per seguretat i per prevenció el que ha decidit des de la Conselleria de Sanitat és esperar una setmana més per a passar en seguretat. Jo crec que en aquests moments hem de fer cas als tècnics sanitaris, o sigui que són els que saben realment com està anant l'evolució de la pandèmia. Jo crec que nosaltres estem treballant, estem treballant molt bé la línia que s'ha agafat ara és que quan ells un cas pues investiga el que seria l'entorn d'aquesta persona, la seva família, si d'aquí algú se li fa el que ha estat en aquestes persones i ja avui dia estan fent-se molts PCRs i, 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 molts tests, el que fa que siga molt important per, saber, per poder contindre aquesta pandèmia. Això fet en tots els departaments de salut, jo crec que al final pot donar pues, que en una setmana estiga molt controlada tota la pandèmia i que puguem passar tots, eh, sobretot perquè s'ha pensat en un criteri d'allà de província, no un criteri de departaments de salut. A nosaltres, com a Departament de Salut, doncs ens hauria agradat ja també passar, eh, però també pensem que hem de ser una miqueta solidaris en, ese, en, també, en, en, les, comarques del voltant nostre i aquests altres departaments que encara tenen que afiançar aquesta situació que tenen i que, bueno, que una setmana eh, més, per seguretat, no ens costa res, ja han fet un gran esforç a la ciutadania i ara no ens queda no res perquè jo estic segura que de seguida anem a poder passar a la fase 2. I quines novetats a aquesta fase 2? Bé, bueno, la fase 2 s'incorpora, en realitat, ara avui dia, i sabeu que podíem, ja, el que seria a la segona residència, desplaçar-nos, ja podem desplaçar-nos a altres residències. El tema de, per exemple, dintre de les cafeteries i els bars poder ja obrir aquests espais que no es poden obrir. S'incorpora ja també les grans superfícies, s'incorpora també el que seria el tema de platges, o sigui que hi ha una permissivitat més gran en el que seria, en les accions de les persones, el desplaçament ja més lliure, que és important o sigui, el desplaçar lliurement i també poder desplaçar-se a aquelles també eh, comunitats o, o aquells altres eh, jocs eh, que ja també tenen la, la mateixa consideració de fase 2. I per tant ja hi ha una llibertat més de mobilitat i bueno, pues, també això pas perquè puga vindre més gent i bueno, per això també hem de preparar-nos per a que quan vinguin aquestes persones també puguem estar preparats per el cas de que puguin tindre un rebrot. Mm -hmm. En estos dies tot em mougun empreses professionals, sentim que reinventar-nos i oferir els nostres serveis via online. També el departament està fent la seva programació online, com ha sorgit esta iniciativa? Pues, sobretot primer vas començar per la gent gran com sabeu que tenim més centres de convivència, que tenen els tangats, eh, i és una població molt vulnerable i també que, que, que senten més la solitud perquè han tingut que els fills deixar d'anar a los eh, per el tema de no contagiarlos, los per el tema preventiu i això ha fet que tingueren moltes hores que estan a casa sols. Per tant, van pensar que totes les activitats que ells feien de trasladar les que pogueren rebre-les, tot allò que feien, joga, en el que seria tant ser sevillanes, eh, memorització, pintura, tot poder-ho fer -ho a través d'una fórmula que ells controlen molt bé, que és el WhatsApp. Per tant, a, a partir de crear una llista de, de WhatsApp, pues estem parlant de que tenim en el centre de convivència eh, de, de Corea tenim quasi 700 usuaris que estan rebent totes les classes via WhatsApp i uns eh, 600 en el que seria en el centre Roig de Corea. Per tant, a part d'això, eh, com molta gent ha vist mateixa, aquests programes, ens han demanat que si es podien obrir a YouTube i som oberts per a que tota la ciutadania pues, pugui entrar, eh, si entrem en Ciutat Saludable, eh, gandia.org, poden eh, trobar nos tots aquests programes que estem fent. I entre ells està pues, el, també eh, gravar aquelles conferències que teníem en el cicle que fem trimestral d'activitats i, i de conferències, pues, tenim aquelles xerrades que tenien que donar, també hem passat a poder-les gravar i també poder-les fer accessibles als nostres usuaris usuaris i a tot el públic en general. Eh, per exemple, una d'elles és pues, de la Faust, que és en, en centrics, eh, eh, serà de pressió, Bueno, per tant, totes aquestes xerrades que teníem programades van ara a via YouTube i a via WhatsApp i bueno, estem molt contents perquè bueno, tinc una repercussió, pues, ja quasi porten quasi 200 persones en la de Alicia Faur, que quan fem una xerrada en la Casa Marquesa no, no arribem a tindre mai 200 persones. I els altres programes, com te comento, pues, estem ja en quasi de més de 1.300 persones molt contents de la repercussió i sobretot que ens diuen que estan molt contents els, els usuaris. Mm -hmm. Alicia, com ha sigut aquesta experiència de fer la xerrada online? Doncs pues, fantàstica, perquè bueno, estic molt contenta de veure que les persones majors, que pareix que les noves tecnologies no vagin en elles, en diuen Alicia, ja he sentit la teva xerrada dues voltes, vaig altra volta, perquè és com si estigués al meu costat. Entonces això em proporciona molta alegria i a banda d'això, personalment, jo estic aprenent molt, jo no sol fer xerrades a gent major o a altre tipus de gent a distància. Entonces era un repte explicant-me com tenia que gravar-ho des de casa per no posar en perill a ningú. Era un repte i de veres estic encantada jo també. En aquesta xerrada en qüestió dona alguns consells per fer front al, confinament. No sé si, quins consells? En la de... Eh, era... És molt curiós perquè la van planejar perquè de vegades el, dia a dia ens porta situacions que fan que passem per moments d'abatiment, de tristea, que es poden confondre en la, en la depressió. I, i, i bueno, i entonces van decidir parlar sobre això perquè no és el mateix. De fet, jo crec que s'està utilitzant mal aquest terme, el terme de tot el món té depressió i la depressió és un trastorn molt greu i tot el món no té depressió. Sí que és possible que passem per períodes que estem un poc decaiguts, però això no es converteix en una depressió. Entonces, ara les circumstàncies pues, ho hem presentat en bandeja per pa parlar perquè, efectivament, la soledat, la incertidumbre, totes les coses que s'han ajuntat ara doncs propicien el que algunes persones es senten tristes i, i confundisquen, estaré deprimint-me o és el moment o... I entonces van, van considerar que era fantàstic, mira, el, el, el moment i, i, i el tema. Pa parlar de la Hi ha depres. algunes persones que aquest confinament els ha pogut afectar especialment, no sé si? Pues sí, desgraciadament, mmm, sí. Persones que tenien qüestions pendents, el fet d'estar tancats sense vàlvules d'escape i tot el rato pensant en el mateix, pues han aflorat aquestes coses pendents. I persones que no tenien res pendent, ara han aflorat coses noves degut a la nova situació. Sí que és cert, sí que és cert, entre el personal sanitari, entre les persones majors, entre joves, especialment entre joves adults, són molt vulnerables perquè s'han tallat tot, totes, totes les seues vies. Vale, però també és cert, i vull dir-ho, perquè aquest missatge no para de repetir-se, només així de so hi haurà uns problemes psicològics i és possible que sigui així, eh? però també és cert que el ser humà té un, tenim una capacitat d'adaptació molt gran. I en el passat, hem passat per catàstrofes naturals, per la peste negra, per exemple, en dia l'altre dia un, un historiador que, que la peste negra la l'edat mitjana va acabar en un terç de la població d'Europa. Van haver pobles que van quedar sense persones, totalment despoblats. I, sin embargo, vam eixir d'ahir, vam posar de nou en marxa i estem on estem. Ara també passarà. El que passa al meu consell de cara a això seria que, igual és prudent, no aspirar a que les, a que les coses tornen a estar com estiguen antes. No sabem això, no sé, igual sí, igual no. Però el fet de que les coses no tornen a estar com abans no significa que estiguen pitjors, significa que seran diferents. Per exemple, un empresari de la zona em va dir pues bueno, he descobert jo que eh, totes les ell, ell té que fer moltes reunions a diari i he descobert jo en el confinament que aquestes reunions en robaven molt de temps perquè m'havia desplaçat d'un lloc a l'altre, a l'altre, a l'altre i al final doncs, perdia dues hores en desplaçament ara les faig des del despatx, tot per videoconferència, i entonces guanya a lo millor dues hores diàries. És possible que en el futur, encara que jo ja puga desplaçar-me, continue mantenint les reunions per videoconferència. Però això és fantàstic. El futur no serà com era el passat, però no té per què ser pitjor. Mm -hmm. I pel que fas, als xiquets i xiquetes, com creu que ha pogut afectar o no este confinament? I que és la veritat és que en general, en general, eh, és afectat lo mínim possible, perquè ells en el confinament tenien lo que desitjaven a seus pares, que no es tenen en tota la setmana. Tots tenien la tablet, el videojoc, el ordenador i els pares, un luxe. Un luxe. En general, inclús els xiquets hiperactius, que són els que necessiten més menejar-se i tal, va arribar el moment d'eixir i no volien eixir perquè estaven a gust en casa, en la família. No vol dir que no tingueren ganes d'eixir al parc i que es pegara l'aire i que això va sentar-los bé a la seva salut emocional, per supost. Però no estan acusant-ho especialment. Sin embargo, els joves, els adolescents i els joves adults... Uh tenen moments que s'afonen, molta incertidumbre, és que tenien, millor estaven en pràctiques o la primera feina en seguida s'ha tallat, ara no saben què serà. Totes les redes socials, clar, tenen videocridades i tal, però el cara a cara, que és la seva... Sempre estan, vaig als amics, vaig als amics. El desig que tenen els xiquets d'estar en els pares no és el que tenen els adolescents d'estar en els pares. Tots ells ho han portat un poquet pitjor. Ara, com dèiem, comença una nova etapa, hem d'adaptar-nos i especialment per als xiquets han estat i estaran molts mesos sense anar al col·legi. Com podem preparar-los? Bueno, en principi, xiquets, de fet, de fet, utilitzar un mètode distint a tot el respecte del món, però el mètode del professor, que és el que té el coneixement, i l'alumne que té que estar 8 hores o, o 7 hores al dia escoltant-lo, no és el que té més èxit, els xiquets eh, eh s'avorrixen. si ara aprenen per mètodes alternatius, igual és fantàstic. És a dir, si ara ens toca combinar un temps en l'aula i un temps en casa, en la taula o altra forma, igual és genial. Per això el futur és incert, però no té per què ser pitjor. Ens toca esperar. Ens toca esperar i no anar més allà del avui. Ara més que mai. Perquè el passat és història i el futur és que està per determinar. Entonces quedemos en el present i viscam-lo com això, com un present, com un regal. Perquè, bueno, no és el que teníem, però cada dia tenim més, eh? Des de febrer, que ens ho van llevar tot. O des de març, que ens ho van llevar tot. Ara cada, cada setmana tenim un poquet més, un poquet més. Doncs, pues bueno, valorem això i ja veurem. Els pares i mares també es preocupa que aquest temps, a lo millor, han abusat un poquet del que dius les pantalles, han sigut un poquet més permissius com es pot afectar això i com podem reconduir-ho? Eh, Diguem-ho, com estem en una situació especial, doncs pues ara estàs més temps del que toca jugant. Perquè, clar, el temps que empleàvem en natació o en el parc, ara no podem i entenc que, que, bueno, que hem que distraure-nos tots. Però després no, no serà així. I els xiquets ho accepten. I no hi ha cap problema. Els xiquets són molt, molt maleables, molt... i més si et dones arguments, no hi ha ningú problema. I el carinyo de, de les persones que, que estan al voltant, no hi haurà ningú problema en això. No hi haurà addictos, vamos, als videojocs, degut al confinament, no. També alguns majors comencen ara a bueno, tenir un poc de por, de tornar a eixir al carrer, ni ha gent que s'ha acomodat no? I, i no vol eixir. Aquesta actitud eh, pot portar problemes en el futur? Sí, la veritat és que sí, sí que pot portar. Perquè ara, l'emoció predominant en la societat és la por. La gent té por, té por al contagi, té por... Ara si vaig i me i em faig un cafè i em va passar un o la mà me la va passar per ahí dalt i, i així no hi sent pequeñas i petites coses que mos passaven desapercibides ara teu qüestiones, i si em contagia? I si no en renoven el contracte? I si no puc anar a la platja? Claro, és un, munt de, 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 coses que estan pendents, que realment no sabem com acabarà esta, esta història. I, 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 pot ocorrir, pot ocorrir un contagi, pot ocorrir. Però bueno, si eh, ja la normativa ens diu que podem eixir i una persona considera que no li fa falta eixir, i que pot esperar una setmana més, doncs pues no passa nada. Que també el dia que van dir ja podem fer de port, la gent es va tirar tot, tots al carrer i n'hi havia un munt de cridaes a la policia per lesions, per lesions d'esguinces i cosetes de Xina, perquè havíem posat un poquet. Entonces, si arriba l'hora d'obrir, ara alguns restaurants ja podien obrir les terrasses i alguns han decidit que les obrien i alguns han decidit que esperaven. No passa res, si això en el futur persistís, és a dir, si hi ha persones que ja fa un mes que es pot eixir i aquesta persona encara no ha eixit, ja és qüestió d'estudiar si, si tindria que rebre ajuda més especialitzada, perquè sí que pot donar problemes. I el consell per a de a la nova normalitat, aleshores, seria adaptar-se, no? No impacientar-nos, no impacientar-nos que tot arribarà i, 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 no, aspi no aspirar a recuperar el que tenien, perquè això és el que produeix la depressió. La persona que té una depressió clínica enfoca la vida com a que jo era una cosa i ara sóc una altra. Jo feia unes coses que ara no sóc capaç de fer i llavors decau. Si ho enfoquem així, no decaurem. Si estem en, ja veurem què ens depara el futur, és normal que estiguis un poc intranquil, però no preocupat, perquè igual no és pitjor. Un exemple, un exemple xocotet jo, jo dedicava, en, en ma casa, jo dedicava tots els dimarts de nou i mitja a i mitja a esmorzar amb ma mare. Ma mare és una persona que té més de 80 anys i entonces era un moment molt íntim. Jo ja me l'havia guardat en l'agenda i entonces estàvem les dues juntes en casa d'ella. Ella em preparava el millor esmorzar de, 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 de la setmana i estàvem un rato juntes i, i parlant. Bueno, des que ha començat això, no ho hem pogut fer i ara eh, pues, no ens sent còmode, jo anant a sa casa i ja estan de... Entonces, el dimarts passat van quedar en ella i en mon pare, mon pare no estava mai, ara van quedar els dos a passejar per el camp de 8 del matí a 8 i mitja perquè així no podien mantenir més les distàncies i pues, bueno, no vam esmorzar però van disfrutar del dia tan magnífic que feia. No era el que tenia, però està genial també, ara tenia mon pare i a ma mare i a l'aire lliure. Tot pot ser aixina, no, no serà el que teníem, però si tu en el cap tens carai, és que ja no puc ni esmorzar en la mama, lo bé que lo agradable que era, estàs centrant en el que has perdut, el teu estat d'ànim pot caure, si no, no ja saben, podem trobar aquesta interessant xerrada en el canal de YouTube de Gandia Ciutat Saludable, però a banda també heu llançat domina, un repte de cara a xiquets per a fomentar una alimentació saludable. Efectivament, tenim un programa que fet que, que es diu Quina és la teva recepta més saludable? i el que hem fet eh, conjuntament amb les AMPES, en els col·legis de Gandia, en el que serien eh, totes les persones del Consell de la Infància que participen en els nostres programes de salut i ja ens ha d'aquest programa que el que hem de fer és elaborar una receta saludable que ha de tindre o bé una fruita o una verdura, que ens la tenen que enviar a la al, al canal de Ciutat Saludable, eh com tu m'hobre dir, gandia.org i ahí, a partir d'ahir aquestes receptes que entrarán fins al dia 29, eh, pues tenem que farem, en un viatge va quan es puga, a Portaventura per a dues famílies. Este sortejo se farà el dia 10 de juny estem molt content perquè és un programa que han entrat des de les escoletes, hasta 12 anys, si és de primària i que s'han presentat moltíssimes receptes en les fotos de ells, de chiquetes i les chiquetes fent-les, vale? I lo ha és la seva participació sobretot perquè reforcem un tema de l'alimentació saludable que és tan important, que sabeu que tenim en nostre programa que fem en les escoles i que hem tingut que treballar al tancar les escoles i també el nostre junior chef que fem cada any en un concurs. Bé, no em puc fer aquest concurs però hem fet en aquest cas aquest programa que ha tingut també una gran repercussió, que estan enviant moltes receptes i que estem molt contents perquè el que estem fomentant és alimentació saludable que els nostres menuts ara que estan a casa, doncs és més fàcil que agafem i que mengem coses que no pertoca i que tornem, pues, que posem una miqueta de pes i per tant que ells m'ho recomanen, ja van fer una primera, eh, un primer, una primera gravació en el Consell de la Infància, els i en la nostra nutricionista, Marianela Fernández, que sabeu que ella va ser la, que és la nutricionista del programa de, de Gandia d'Alimentació, i per tant, a partir de també un vídeo de recomanacions per als nostres menús, a partir d'ahir hem llançat aquest altre programa, que estem molt contents per la repercussió i que, bueno, que el dia 29 s'acaba ja i el dia 5 farem un sorteig via també per les vies d'internet perquè la gent pugui veure-lo i bueno, per a dues persones, dues, famílies, o sigui, són els més la família que podran tindre aquest viatge. Molt bé, doncs moltes gràcies a les dues per atendre -nos. i bé, a, les, a vosaltres, ja sabeu, podeu entrar en el canal de YouTube de Gandia Ciutat Saludable on trobareu totes aquestes activitats. Moltes gràcies. Fins així este programa de Bones Mons. Un últim apunt, recordar-vos que des del passat dilluns hi ha hagut una modificació en la normativa del desconfinament i ja podeu passejar en família. Així que a gaudir i ens trobem d'ací dos dimecres.